Ei, bones a tots, aquí Astrocat. Començo en un nou vídeo al poble del Lluís Roc. M'ha demanat que li faci un vídeo ensenyant el seu poble i tot això. No sé si després el penjarà ell o el penjaré jo. I bueno, i ara més o menys ella em guiarà el que té cada cosa del seu poble. A veure, em dirà... Aquí està a l'Ajuntament. Bueno, no està malament. A veure, amb el seu trono. Que guapo. Bueno, no està malament, no està malament. A veure, és un poblet que estava una miqueta llunyet de... Està una miqueta llunyet de l'Spawn, la ciutat principal, del centre. Després jo ho col·locaré a la mapa perquè no, aquí és massa petit. A veure, després, a veure cap on em porta. Aquí amb vaques, ovelles de colorins i porquets. Que suposo que deu ser l'estable. Bueno, estable. El lloc per ficar els animals. La granja i la meva casa. Bueno, no està malament. A veure, aquí un mini-hort. Mini-hort, no? Com he dit? Mini-hort. Hort. Aquí hi ha un altre hort, aquí hi ha un altre hort. Bueno, no està malament. Després, a veure quina és aquesta casa. Casa per sobreviure, fet per Lluís Roc. Bueno, una caseta normaleta, ja està, no? Pels que no tenen casa, diguéssim. I aquí? Ah, una mina. Bueno, a veure si continuem amb el Lluís Roc. I diem que continuï. A veure, surto a fora, que vegi que ja hem acabat aquí. A veure... Li diem què més. Què més? A veure... Ara ens ensenyarà casa seva, doncs anem. A veure on està casa seva. Doncs apa. Em diu que hi és l'alcalde. Diu, bueno, és normalet. Oh, una entrada secreta. Com mola. Ah, bueno, casa seva, hi ha unes escales aquí. Bueno, això deu del magatzem. Ficarem. Magatzem. Bueno, aquí amb els seus allò. I ara, doncs, pugem a dalt. A veure què hi ha aquí dalt. Li falten escales. Ah, bueno, aquí hi ha la seva caseta ja. Bueno, no està malament, escolta, no està malament. Ara hi diem. No està malament. Li diem què més. Per anar una miqueta ràpids, anem a mirar quant temps ens queda. Bé, portem 3 minuts, no passa res. Oh, m'han comprat redstone i se m'ha acabat. Bueno, què més? Bueno, la granja, el mini-hort... Aquí això és per plantar... Ah, un llibre d'encanteris! Un llibre d'encanteris per encantar les espases i tot això. Li falten llibres, però bueno, no passa res. La casa del supalcalde. Supalcalde. Ui. És el... Son Goku! 3, 2, 1... Bueno, doncs entrem, anem a mirar la casa del Son Goku. Son Goku. I... Oh, hi ha un balconet i tot, com mola. No està malament. No està malament. Bueno, vaig cap a fora, que m'ha semblat veure una construcció que encara no hem vist. A veure si... Que ja sé el que és perquè l'he vist abans. I anem cap allà.
Vinga, Lluís Roc. Per aquí és... Suposo que deu ser l'entrada a una mina. I aquí una piscina. No tengo res per Yu-Gi-Oh! I el Son Goku. Piscina municipal. Una piscina municipal! Ui! Bueno, no cobreix, però bueno, no està malament. Bueno, pues crec que és fins aquí tota la visita, crec. Ah, no, mira, aquí hi ha una altra cosa. A veure què és. Tiri. Piscina dels alcaldes. Hòstia, això... Anem tirant cap a corrupció, Lluís Roc, Privilegis d'alcalde. Aquí hi ha... Hola! Jope. Ja veus, amb els alcaldes, no? Jo també em vull fer alcalde aquí. Ja veus, no? Bueno, anem a fer un saltet i marxarem. Ui! Jo, quin salt més xorra. Li. Doncs mola, ara li escriuré. Diu, mola molt. Està bé, no està malament, Ara em despedeixo. Em despedeixo ja de vosaltres. Ah, bueno, mira, un vídeo de 7 minuts. ¿Y eso? ¿Y eso qué es? Ara aquí tindria que sonar la cançó del Mission Impossible. No, la Mission Impossible. Una casa mig fer. Propietat del Label Cebu. Ai, Déu meu, hi ha gent que es diu cada vegada noms més raros. Bueno, ara després, ara quan editi el vídeo d'això, ja col·locaré el mapa on està el poblat i tot això. Bueno, suposo que el Lluís Roc estarà d'acord en què la gent vingui per construir-se una casa, però... a veure... Bueno, m'ha dit que vingui, potser em vol ensenyar una altra cosa. M'ha fet una sorpresa. Oh, lol, em deixa entrar. Tinc accés a la piscina dels alcaldes! Toma, Jerama! No, un remull. I un salt. Per acabar el vídeo. I... Ui! Hala! Pues, bueno, li diem gràcies. Bueno, un gràcies molt raro. I, bueno, em despedeixo ja. Això del vídeo. Em despedeixo ja. I, bueno, per als que estigueu veient ara el vídeo al YouTube, doncs fins al pròxim vídeo, gent. Adeu.